Al Calaix, obre'l i trobaràs cultura. Em dic Cèlia, tinc 5 anys. M'agraden els elefants, les maduixes i el gelat de coco. Estic molt contenta. Aquest any la meva tieta pirata viurà amb nosaltres i farem moltes coses divertides. Estàs escoltant El Calaix amb Mònica Socias. Escoltàveu la presentació de la Cèlia. De la Cèlia, que té 5 anys, que li agraden els elefants i les maduixes i el gelat de coco. Però no només li agrada això a la Cèlia. La Cèlia el que està esperant amb moltes ganes és que arribi la seva tieta. I és que creieu-me que la tieta de la Cèlia no és gens convencional. És un conte preciós el que us presentem avui i està publicat per Obrador Editorial. Tinc una tieta pirata de la Roser Rovira amb les il·lustracions de la Montse Forradelles. I ens acompanya l'editora, la Carme Ripoll. Carme, que bé que ens ho hem passat tu i jo ara, llegint. Sí, la veritat que és un conte que em va arribar tot junt, complet, vull dir, il·lustracions i text, i em va encantar. Em va encantar perquè jo penso que tots som diferents i que la diferència s'ha de parlar i s'ha d'assimilar tant si ets guapa com si ets lletja. Aquí tenim una parella de tieta i neboda que s'assemblen perquè totes dues són, podríem dir, més aviat tirant a lletxotes, però són encantadores, que és el que val, no? Que primer l'estimació que es tenen, el bé que s'ho passen juntes, aquesta connexió especial que tens a vegades amb les persones i que fas que, malgrat que tenen una edat diferent, són capaces de fer coses plegades i passar-s'ho molt, molt bé. Jo, treballant el text amb l'autora, amb la Roser Rovira, que viu als Estats Units i que tot ho hem fet per correu, ens ho vam passar molt bé. I després la Montse Forradelles viu aquí a Catalunya i també és una persona extraordinària que fa aquests dibuixos esborrejats que a mi m'encanten. Home, la veritat és que quan conegueu la tieta de la Cèlia no us la podeu perdre perquè realment, jo m'he enamorat molt d'aquesta tieta pirata, d'aquesta tieta no convencional, però aquí hi ha molts aspectes. Jo penso que és un conte que, evidentment, els nens hauran de llegir i gaudir de les il·lustracions. Parlàvem de ser lletjotes, però realment aquí el que ens mostra, jo diria, com a lectora del conte, imagina't, jo amb l'edat que tinc amb els contes infantils i enamorada dels contes infantils, que són precioses. Jo per mi, la Cèlia la trobo una nena bonica, perquè t'enamora, no? O sigui, aquest cànon que tenim establert del físic es trenca, no? Trencar això quan coneixes a les persones i veure que són precioses per com són. Això és una meravella. Exactament. Tu veus algú pel carrer i li fas la categoria de lletjo, però quan el coneixes li veus l'essència i és el que ens passa a nosaltres amb aquest conte. Veiem l'essència tant de la Cèlia com de la Cecília, la tieta, que són precioses. Vull dir, baixeta, rodanxona, amb el cabell esgarriat, tant se val, té un encant, té una alegria, té unes ganes de viure, que això és lo important amb les persones i el que transmet. L'energia que transmeten, i això és preciós, precisament que ho coneguin, no? Que es conegui des de petits, que trenquem una mica tots aquests cànons i arquetips preestablerts, no? Això hem de ser d'aquesta manera o d'una altra. No, hem de ser persones precioses, per dir. Hem de ser com som i gaudir-ho i no importants que els altres, vull dir, aquí hi ha un trasfons que també es parla de l'assetjament escolar, en diuen, i ella diu, però a mi m'és igual, jo sé que sóc feliç i estic bé i jugo. Realment hi ha tants missatges amb 24 pàgines, perquè em sembla que és de 24 pàgines,
que val la pena llegir-lo i rellegir-lo i llegir-lo amb els nens i que veguin que tant se val si ets més alt, més baix, més prim, dins de l'aspecte saludable o de mantenir la salut, perquè evidentment no ens podem deixar aquests aspectes que no són estètics sinó són de salut, tant si val si ets més gras o més tal o més petit o el que sigui, o si tens que portar ulleres o no, vull dir, l'important és gaudir de la vida, gaudir de les estacions, fer el que s'ha de fer a cada moment però sobretot amb alegria de viure. Aquest conte per mi és una alegria de viure. És que traspua vida, és que les seves pàgines i les seves il·lustracions el que traspuen és això, és alegria i vida. I ara has introduït un dels punts que també m'agrada molt, no? Aquesta estima i aquesta cura per la natura i alhora gaudir-la, no? Saber gaudir la natura amb estima i amb cura. Jo penso que aquí també hi heu posat una mirada molt important, Carme. Bueno, jo vinc de la pedagogia i quan treballo amb els autors de contes infantils, si hi ha alguna cosa, algun aspecte que es pot remarcar, que potser ells ja els hi han posat, no és que jo els hi posi res, però sí que dic que això és important i el que estic veient en la meva feina d'editora de conte infantil és que és el que més bé ens funciona i estic molt contenta perquè tots els contes de moment ens han funcionat molt bé. Tu n'has vist uns quants i estic molt contenta. I en aquest li tinc molt de carinyo. Potser perquè va ser el que realment he sigut jo, tot allò, editora. Bé, jo penso que és, com he dit, no? Que com que traspua vida i alegria, en seguida t'entra, no? Tant per la vista, pels colors, pel tipus d'il·lustracions, que també és molt diferent, que trenquem rols també amb aquestes il·lustracions. Molt fan dels cabells de la tieta, però bueno, ja els heu de veure. Jo que tota la vida havia volgut tindre el cabell arrissat i no el tinc arrissat, doncs em va encantar. No, és una tieta pirata que ja dèiem que no era gens convencional i amb la seva neboda, escolta, tenen una relació meravellosa i quantes coses li ensenya la tieta i com les gaudeix precisament ella també, no? I dintre de que gaudeixen d'aquestes 4 estacions, també ho fan amb la consciència, no? Del que dèiem de la natura. Ara també és un moment molt important perquè es parla molt de medi ambient, de canvi climàtic i sempre es fa una crida, no? A aquesta educació de cara a la natura. Vosaltres hi heu posat també tot l'èmfasi aquí. Tenim el cicle de la vida sencer. Carme. Sí, no, i després hi ha una cosa que la tieta se'n va. Hi ha hagut qui en diu que és també una preparació per la pèrdua. Ja, aquesta no era la intenció ni de l'escriptora ni de ningú. Però és veritat que la gent se'n va i torna. Vull dir que aquest cicle que dius, bueno, la tieta s'ha anat de viatge, però tornarà i aquesta renúncia que no pot estar sempre amb ella jo crec que també és important, perquè hi ha nens que quan algú que estimen se'n va de viatge això pateixen molt. Jo crec que aquesta preparació a que la gent hi és i no hi és també és molt important, no? Que, bueno, surt una feina lluny i esperes potser un any sense veure la persona i ella diu no, però tornarà i estarà una altra vegada amb mi i la disfrutaré sempre, perquè sempre podem disfrutar de les persones que estimem, encara que no estiguin a prop. És un missatge molt bonic. Jo no hi veia tant la pèrdua, sinó el fet d'entendre que hi ha moments que pots compartir amb algunes persones, d'altres que, bueno, és un comiat, però tornarem. No és això, sí. No? I de dir, la tieta tornarà i el que és important és que bé que m'ho he passat i quan torni ens ho tornarem a passar molt bé. Perfecte, no? I aquesta fotografia final que hi ha després del llibre que estan fent llengotes a tots els que els diuen que són setes a la part de darrere, jo la trobo genial. La veritat que sí, perquè a la contracoberta diu la Cèlia i la Cecília són baixetes, rodanxones i camacurtes, s'estimen
i són felices de ser com són. La veritat és que això arrodoneix precisament el conte. Però estaran a prop dels ocells, coneixeran també els animals quan tot torna a la vida a la primavera, se n'enriuran de l'hivern. Jo no sé si s'ha notat... També s'expliquen contes de por, Aquesta escena no explicarem què, però mireu la cara de la Cèlia. Sí, no, i després hi ha les batalles que fan, que són de mentides, vull dir que juguen a barallar-se, però la baralla és de mentida, vull dir que estem aprenent tots els cicles de lo que passa a la vida, però amb un punt pacifista, que jo també insisteixo, no? Que, bueno, a mi m'encanta. Vull dir que el sento, encara que no l'hagi escrit jo, el sento molt meu i he disfrutat molt treballant amb la Roser. Una de les il·lustracions que m'agrada molt i una plana que també m'agrada molt és la de la tardor i quan agafen aquests grapats de fulles i l'alegria que veig tant a la cara de la tieta com de la Cèlia. La Cèlia i la Cecília, que us esperen aquí en aquest conte? Qui no ha fet una pluja de fulles? Doncs mira què et dic, Carme, jo ja no sé, perquè hi ha coses que nosaltres, no, per generació, ens semblen molt habituals o que en algun moment donat ho hem pogut fer, ho hem pogut gaudir i potser tota aquesta mirada, a vegades jo quan escolto nens o notícies, o llegeixo notícies, a vegades penso que això s'està perdent una miqueta, no? I que també les històries i els contes ajuden a recuperar-ho, perquè no tothom ho pot arribar a fer, i és curiós això. Sí, no, vull dir que abans els nens no teníem les màquines, no teníem totes aquestes distraccions i jugàvem molt més amb la natura i... Exacte, no? I l'oportunitat, també l'oportunitat de dir, doncs mira, visc a la ciutat i puc sortir, i puc gaudir de la natura, o puc anar al parc, i ara potser no es fa tant, no? I potser aquesta idea que tenim els grans del que hem viscut, moltes vegades no és així en els nens. Per tant, la importància educativa, no? Aquesta importància pedagògica dels contes, però fer-ho amb aquest punt de rebel·lia que ens presenta Obrador Editorial, que tinc una tieta pirata de la Roser Rovira i la Montse Forradellas. Carme Ripoll, l'editora, moltes gràcies per acompanyar-nos avui i per fer aquestes tries tan valentes i tan rebels. Moltíssimes gràcies, ja saps que estem sempre a la vostra disposició per explicar-vos tot el que fem. Moltes gràcies. El Calaix. Un programa d'Ona la Torre per a la xarxa.